Bona nit a tothom, companys, companyes, professors, professores, com diria la Carolina, senyorets, senyoretes. Com passa el temps? Ja s'ha acabat el batxillerat. Aquell infern que semblava que mai arribaria al seu final. Però ja està superat. I ara ens espera un futur un tant incert, ple de reptes i emocions, que estem segurs que afrontarem de la millor manera possible, encara que ens pugui fer una mica de por. Però com diria el nostre tutor, el Marc Barbany, bueno, no sé, no importa. Primer el batxillerat va començar molt bé, fins que de sobte va venir el confinament. Al principi tots pensàvem, res, lo típic, una pandèmia mundial, dues setmanes de vacances i ja està. Però la broma es va acabar ben ràpid. A les primeres classes online, un s'aixecava d'hora, esmorzava, es preparava una mica i es presentava a classe ben vestit i amb el llit fet. Però a mesura que van anar passant les setmanes, vam acabar despertant-nos 5 minuts abans de la classe, en dejuni, despentinats, en pijama, i de vegades fins i tot entrant a classe des del llit amb les nostres famílies renyant-nos per no vendre's a l'habitació. Que a més jo crec que una cosa molt important que m'ha après aquest curs és anar amb cuidado amb els micros, que aquí ens hem enterat de drames personals i de la sèrie que us estava veient. Ah, bueno, i ja per rematar, el wifi de l'institut. Vaya tela, vaya tela. Des d'aquí ens volem solidaritzar de tot cor amb professores i professors, com per exemple amb l'Antonio Fondón, que es va haver de passar classes senceres parlant sol perquè se li havia anat la connexió. Des d'aquí, tot el nostre recolzament i el nostre suport. Però està clar que també trobarem a faltar moltes coses, com per exemple els nostres estimats trimestrals. Aquell estrès al llarg de tota la setmana, quedar-se estudiant fins les 5 de la matinada. Què farem nosaltres sense tot això, home? O un altre exemple, deixar enrere els nostres estimats tallers de tecnologia. Sentim una pena tan profunda el Marc Avià i tots els companys de l'assignatura, però bueno, jo crec que podrem superar-ho, no? I els de l'humanístic, com trobarem a faltar els UTS, els participis i sobretot les nostres estimades traduccions que tan bé ens anaven, les clavàvem en sèrio, fins que ens donaven el resultat i resulta que Neró no havia encendiat Troia. De veritat, Lourdes, que no sé com has pogut llegir les nostres traduccions i seguir aquí tranquil·la. Que per cert, jo hauré de cantar i m'hauries d'ajudar a entonar la nota i afinar una mica, que tots sabem que se't dona molt bé. Bueno, i el millor de tot, el viatge a Madrid. Hombre. Increïble, va ser molt guai. L'hem de repetir, eh? I tant, i tant. Tothom sempre diu, ai, el que més em va agradar de Madrid va ser la Puerta del Sol, el Museu del Prado, però no, no. A mi el que més em va agradar d'aquest viatge van ser les il·lusions que em vaig fer. La veritat és que a mi també. Però bé, el cas és que avui és un dia per celebrar que ja hem passat aquest curs. I després ja sabeu el que toca, no? Mira, això només ho entendran els de dibuix tècnic, però molts començaran la nit en pla vertical i l'acabaran en pla de cantell. Molts altres oblidaran momentàniament les classes de fonètica que hem fet aquest curs i es posaran a parlar en un idioma xapurrero indesxifrable. No, però ara seriosament, hem d'intentar controlar-nos una mica i no superar el límit. Ja sabeu, el límit de X quan tendeix a tornar a casa en ambulància, que demà hi ha classe. Ara, fora bromes, durant aquests anys hem crescut molt personalment i tot i les dificultats, ja que ningú s'esperava que estaríem enmig d'una pandèmia mundial, que hauríem de fer classes online, que s'haurien de cancel·lar activitats, doncs tot i això, tant alumnat com professorat hem estat a l'altura per dur a terme les classes amb la màxima normalitat possible. I a més també doncs, hem pogut celebrar actes com Carnaval, Sant Jordi o aquesta mateixa graduació. Per això volem agrair a l'equip directiu per haver-nos permès celebrar l'acte i despedir el batxillerat com Déu mana. D'aquest institut ens enduem moltes coses, nous coneixements, grans moments i records i sobretot persones inoblidables que esperem mantenir per sempre. I no podem acabar aquest Parlament sense desitjar-vos molta sort en el camí que emprengueu ara, sigui quin sigui. I bé, un petit aclariment que vull fer. Justin, la millor classe no és l'A, és el B. Moltes gràcies.